Serà molt maco. Jo, per mi, a part del dia que va néixer la Martina, jo crec que serà un dels dies més macos de la meva vida, perquè és que des de sempre m'he volgut casar. I he somiat amb aquell dia, ho he somiat moltes vegades. Llavors crec que serà molt maco, juntar la família, tota la nostra família i els nostres amics serà molt emotiu i serà molt maco. La Martina me va acompanyar quan me vaig anar a provar el vestit de núvia. Que sí, Martina? Que vas veure la mama amb un vestit blanc molt maco i tota l'estona em tocava el vestit, que sí? I quan em vaig treure el vestit es va posar a plorar i em va dir: mama, no vull que et treguis aquest vestit, que vas molt maca. Que sí? Simplement m'agrada molt veure't així. Estic molt orgullós de ser el teu padrí. I encara recordo amb un treball de final de quart que va ser el dia que primer em vaig fixar en tu. I em va agradar molt lo senzilla que eres i lo extrovertida, com t'agradava apropar-te a la gent. I em va impactar i jo crec que des d'aquell moment ja vam començar a ser amics. Ja va sortir alguna cosa allà. L'únic que puc dir és gràcies. Gràcies per ser tan bona amiga, gràcies per cuidar-me, gràcies per fer-te estimar i gràcies per tot. Disfruta molt i que siguis feliç. Ella portava anys apretant. Porto 4 o 5 anys picant pedra. I en David que no es volia casar. I jo sempre em volia casar, després tenir la criatura i tal. Nosaltres vam fer tot al revés. Jo em vaig independitzar i al cap de mig any va ser quan vaig conèixer en David i ja de seguida ja vivíem junts. Llavors vam tenir la Martina perquè volíem tenir una criatura i en David em va dir: ostres, jo primer vull tenir una criatura, lo de casar ja ho veurem. La meva idea era no casar-me. Però, ara ell també me deia: home, també podíem tenir una altra criatura, i li vaig dir: amb una ja ha passat, amb dos no passarà, o sigui, si no ens casem ara, no tenim més criatures, i clar. Sí, no, ara ja amb la Martina i... Per la nena també, ja és diferent. I al final l'he convençut.
Totes les històries d'amor tenen el seu inici, i és que no sé si coneixeu la història, però les casualitats de la vida van fer que aquesta parella, tot i compartir el mateix dentista i el mateix institut, no es coneguessin fins l'arribada d'en David al Handball Bordils. Un jugava a handball, l'altre a vòlei. Però no va ser fins uns mesos més tard que el destí i una arracada perduda en una discoteca de Tenerife va fer que coincidíssiu en un ascensor d'un hotel de l'illa i que aquest ascensor es parés per uns minuts i us quedéssiu tancats dins ells, els dos sols. El que us deia, una possible escena romàntica de qualsevol pel·lícula. Els primers records amb en David són quan érem petits, molts dies d'estiu, tu, l'Anna, i més tard amb l'Albert. Veníeu a buscar-me allà a casa, travessant els camps del vostre avi, i ens trobàvem allà sota la figuera. Més endavant, ens agradava acompanyar els pares a les excursions, amb el poble. Així anàvem sumant muntanyes junts. Com el Puigmal, el Canigó, i en plena pretemporada d'handbol vàrem baixar corrents amb el més estúp, en Kilian Jornet, me'n recordo, amb l'Albert també. Quasi ens perdem, però va ser guai. De fet, amb la conya hem fet mil coses junts, tota una vida. Colònies, acampades, rutes, casals d'estiu, esplai d'hivern, les pujades als àngels, sortides de monitors, moltes i moltes històries. I és que en David és així, una persona senzilla, feliç amb ben poc, però que si el tens al costat ofereix molt. Recordo també totes les festes majors amb tota la colla, que hem ballat fins a sortir el sol, Escalariac, Betagarri, Obrim Pas, Actor Calipso, les acampades joves i el cap d'any, on en David es presentava amb aquelles plates de croquetes immenses, com per alimentar tot el poble. La meva sogra encara et recorda com en David, el noi de les croquetes. Però bueno, tots sabem que en David és una persona que sempre et dona un cop de mà quan ho necessites, és una persona senzilla i que no es fa pesat parlant. Té un do, el do de la paraula. La paraula. Val? I ara sí, per acabar, desitjar-vos molta sort a la vida, que sigui una vida plàcida, tranquil·la, plena de bons moments i que els disfruteu junts i amb la vostra filla Martina. Hem compartit mil aventures i alegries, penes també. Des de les primeres festes, les primeres ressaques, els amors, desamors, les tardes i nits a la granja, a la Pioixa, passant per Catedral i acabant a cada festa major del Gironès. Recordo cada divendres, quan la meva mare em preguntava «Quan ve a dormir la Laura? Avui? Demà? Els dos?» Crec que quan no venies es posava més tristella que jo. Per sort, per Nadal, Setmana Santa i estiu, era pensió completa a casa meva per tu. Laura, David, no us desitjo el millor, perquè sou el millor l'un per l'altre. Estimeu-vos sempre. Avui, més que ahir, però menys que demà. De sempre i per sempre, al vostre costat. Recordo les primeres vegades a l'entrar al mític pavelló de Bordils, on sempre trobava el teu somriure, distès i amigable, que em va fer sentir molt acollida i que amb el temps formava part dels meus caps de setmana i que s'ha tornat un somriure indispensable. Una de les virtuts que veig en la teva persona, la Laura riallera, bromista i jovial, que passen els anys i no deixen enrere cap atribut i que des de fa 3 anys hem d'afegir la Laura mama responsable. Punt que vull emfatitzar, perquè m'encanta compartir això tan gros que és ser mare amb tu, perquè si sense els peques ens enteníem al 100%, ara ni t'explico. Heu format part d'una etapa de la nostra vida molt preada, possiblement la que més. Ser pares lluny de casa va ser una història salvatge que se'ns va ocórrer i sempre us vam sentir molt a prop i molt recolzats. I hem de dir que ens encantaven les vostres visites, amb tot el que comportaven, i us en donem les gràcies. Per acabar, et demanaria que siguis sempre tu, que estimis tant com puguis aquest tros d'home i que vull moltes estones boges al teu costat. T'imploro que volis amb la imaginació tant com puguis, perquè segur que tot allò que somies ho acabaràs aconseguint, com el dia d'avui. Us desitjo tot el que fins ara heu tingut, que sigueu molt feliços en aquest camí. Hem compartit interminables moments junts, com nits al Cèltic fent de les nostres, ballant esquena a esquena com a tu t'agrada i demanant cançons al DJ per poder ballar al podi. Petites escapades en família, descobrint llocs que són bonics perquè estem tots junts.
i on tot gira al voltant de la Martina, que ens fa caure la bava. Excursions en bici, on ens posem d'acord per renyar els nois perquè ens fan perdre i hem de carregar la bici, tot i que, si no fos per ells, ens podrien atropellar 200 autobusos. Diumenges que s'han convertit en el nostre dia per poder fer uns catans, com diu la Laura, i intercanviar ovelles amb la Martina, intentant que no posi pobles d'amagat. Però és igual, perquè sempre guanya en David. Amb en Joan ens sentim a casa sempre que estem amb vosaltres. Que la Martina ens estimi com nosaltres estimem en ella és un dels millors regals que ens heu pogut fer. Quan ens vau dir que us casàveu, no m'ho podia creure. Tots sabem que la Laura porta temps insistint i que en David no se'l veia per la labor. Però veient amb l'il·lusió que heu preparat aquest casament, sé que esteu fets l'un per l'altre. Durant tot aquest temps que hem passat junts, puc dir que us heu convertit en persones essencials de la meva vida. Espero que continueu així en aquest camí que heu creat junts i que nosaltres siguem al vostre costat per veure-ho. En David és del 30 de juny i la Martina és de l'1 de juliol. Ostres! I la nit del 29 al 30. del 29 al 30 em va començar el part i estàvem a l'hospital a la nit i pensava, va, que naixeran el mateix dia. Llavors la Martina, que ella té molt de caràcter, ja des de dins la panxa va pensar, no, jo vull tenir el meu dia i m'esperaré. I se'n va parar el part i després el dia 1 va néixer la Martina. Stop, so gonna get on the ride, twisting and turning through life. No matter how rough it gets, I'll get by. Home moves with me where I roam. It's in every dream I make my own. I'm never alone. I know that every day will always bring me something new. Every day will bring me something new. Jo penso que és una manera de celebrar que estimes a la teva parella, no? I penso com, si celebrem el nostre aniversari, no?, cada any, per què no podem celebrar un cop a la vida amb la teva parella que t'estimes, i amb la família i amb els amics, no?
si penso com era la meva vida abans de no tenir la Martina i en David, és com si no me'n recordo, és com si hagués sigut una vida somiada, no? Que no, és com si amb ells estigués tota la vida. Llavors pensar un casament sense la Martina és com que em faltaria alguna cosa, no? Llavors és molt maco, penso que és molt maco que hi sigui i que a més a ella li agraden molt les festes, l'ambient, com més gent siguem en un lloc millor, i jo sé que a més tothom que ve la coneix a tothom, llavors sé que serà un dia que s'ho passarà superbé, que disfrutarà molt i que ballarà molt, li agrada ballar també. It's just your light, your voice, the heaven of our kiss, the wonder of our choice. So breathe, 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 darling, you can make my love your home, make my love your home. Please, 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 darling, do. If you can be right, be wrong, make my love your home. The moon is rising somewhere in your eyes. Yes, this is real. My rain will wash your hands. Your fire came to heal. You are dance, the life we'll share, the life we came from shore. I'm shivering, sure I'm scared, but I'm all yours. So breathe, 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 darling, you can make my love your home, make my love your home. Please, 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 darling, do. If you can be right, be wrong. Tot. D'ell, m'agrada... No sé, m'agrada com ens cuida a mi i a la Martina, m'agrada que sempre em fa enfadar, em busca, em fa enfadar perquè jo sóc molt nerviosa i sempre tinc molt de geni, sempre m'està allà picant, però m'agrada sobretot que em fa calmar, no? Que sóc una persona així molt nerviosa i amb ell he trobat la calma. Ai, que ploro! Sí, me sap calmar i no sé, que m'estima, que és important.